Aquesta setmana, els companys de Via Central hem pujat fins a França, al Périgord, a visitar la fàbrica de Randger. Es tracta d'un dels fabricants francesos més importants de campers i en aquest vídeo podreu veure una mica imatges del seu procés productiu i de com treballa. Always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina. Always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina. Always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina. Always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Tenim dues línies de producció. Per aquí entren els vehicles, un passadís per entrar material i per personal, i per aquí surten els vehicles. I a l'altre costat hi ha una altra línia de producció que fa exactament el mateix. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina. Always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Heu pogut veure imatges de la fàbrica de Randger i de com es dona tot el procés de producció. Malgrat ser una fàbrica molt industrialitzada, també veiem que molts processos són molt manuals, molt artesanals i que hi han d'intervenir moltes persones en el seu treball. Considerem que és molt interessant veure com s'elaboren aquests vehicles perquè podem veure exactament com està fet l'aïllament, com panellen tot el vehicle, quin és el procés de construcció del mobiliari i podem conèixer molt més la qualitat d'aquest producte.